Hola, os parlo desde el segon dia aquí a l'hostal. Ara el meu amic us explicarà lo que passa la primera nit a Tailàndia. You want to tell something, Dan? Oh, I'm just kidding. Where did you sleep? Where did you sleep? I slept on the beach. I woke up in my underwear. Somehow I didn't lose my money. I had like all my money. It was like that much. And all of it is with me. So, a good place to sleep. Bye. So Danny is asking me to he want to tell you something about the king because the king's birthday today. Follow the example. That's it. In life, no, that's it. Whatever the king does, you do, and you will do good. That's all. So, we love the king. Yeah. We love the king. We love. Otherwise we die. Bueno, fica per Long Beach. Realment, tot passa molt fred. És impressionant. Està aquí. Haver estat aquí abans per Google Earth. I ara realment està aquí. Us ensenyaré una miqueta. Vaig a banyar-me un rato. Bueno, això és Patong Beach. Impressionant. See you later. Bueno, he agafat el camp de la platja, realment no m'agrada gaire, realment complet i ple de sorra. I bueno, increïble, la veritat, increïble. A qui li agradi la platja realment, aquesta és la millor platja que he estat mai a la meva vida. Així que, oh, ara veureu el desfile del rei. Bueno, avui és el cumpleaños del rei, la gent va vestida de groc, perquè el rei va néixer un dilluns i el color del dilluns és groc. Aquí tenen una gran admiració per al rei, com podeu veure. La gent està desfilant a tope. Anem a veure cap allà, una mica. Això dure hasta quinto coño, vamos. És una gran sort poder estar aquí.
y la música es a tope. Bueno, dicho de grabar porque eso no cabe y ya veo que va fino al fondo de la playa. Visca Rey, la madre que lo va a parir. Y realmente lo feo que es, no sé por qué lastimen tan, pero bueno. Y hablar de algo más interesante. Esta gent va de taronja. Són els sublevats. Que bueno. És increïble. Tiene la platja. Esta gent tampoc va de groc. Han de penjar la forca. Y bueno, no pare. Va a tope. Aquí a la banda del Capitán Canalla. Bueno, avui és el cumpleaños del rei, amb la qual els bars no obren, la gent no pot beure alcohol, amb la qual avui ens quedarem aquí a l'hostal. Aquesta és l'habitació que tenim, aquest és el meu llit. Bueno, si el podeu veure bé. I bueno, això és una mica el que és l'habitació. Així és com dormiré durant els pròxims mesos. I bueno, no res. Passeu-ho molt bé i ens veiem demà. Fins ara. Bueno, això és Bangla Road per al Dia del Rei. Veieu que tot està tancat. No hi ha el mateix ambient que hi havia ahir, però bueno, també ens servirà per no sortir aquesta nit. Així que me'n vaig a l'hostal a dormir. Espero que tingueu una bona nit. Fins ara.